amb l'Astrid Barquer, especialista en alimentació saludable i directora de Vita en Pleni. Els divendres, cada 15 dies, anem abordant diferents qüestions que ens poden ajudar a tenir una alimentació més sana i a trobar-nos millor. Astrid, bon dia, ben tornada. Bon dia, com esteu? Contents de tenir-te aquí, de continuar aprofundint en el camp de l'alimentació saludable, que és inabastable, no s'acaba mai. I avui seré una mica alarmista, em sembla, Ai, quina por! Avui tens com a referència un dia d'aquests mundials. Sí. Dilluns vinent és el Dia Mundial de la Diabetis. Això mateix, que és un dels problemes principals que té el nostre país, sobretot a nivell infantil, que em penso que som el segon país d'Europa amb més diabetis infantil, o sigui que tenim realment un problema amb això. Ja saps que la diabetis la causen diferents coses, hi ha diferents tipus de diabetis, algunes són genètiques, però una causa de la diabetis és també l'obesitat. I just al país al qual pertanyem encara, a Espanya, un de cada 6 espanyol és obès i un de cada 2 té sobrepès, o sigui que tenim unes xifres bastant alarmistes. Per això deia que seria alarmista, també perquè el que explicaré és una mica com dir, ostres, tot això mengem de sucre, no? Parlarem del sucre avui, però clar, sobretot amb nens, què és el que ens passa? Que un 26% dels nens i un 24% de les nenes espanyoles pateix obesitat. Però clar, després ens passen coses, que això un nutricionista d'aquí a casa nostra, el Julio Basulto, ho va denunciar públicament a través de mitjans també i tot, que hi ha una associació espanyola de pediatres, l'Associació Espanyola de Pediatria, que dona el seu segell a marques com Artiac. N'has sentit parlar, no, Sílvia, d'aquest tema? He vist els anuncis i em xoca que l'Associació Espanyola de Pediatria recomani certs productes les galetes que ingereixen dinosaures. Els nens, galetes dinosaurus i alguns altres. Em xoca. Clar, doncs ell va fer recerca al voltant d'això perquè va dir, home, aquestes galetes, que ara no et sé exactament quin percentatge de sucre porten, però segur que era més d'un 12%, amb la qual és un producte que es pot recomanar de manera ocasional, no? Doncs perquè a tothom ens agrada de tant en tant menjar algun processat dolç, però no com a consum habitual cada dia per esmorzar o per berenar, no? Llavors, clar, si les mares veuen aquest segell en l'envoltori o en l'anunci, doncs potser es pensaran que és un producte saludable i per tant li posaran cada dia o cada setmana com a mínim, no? Això no és res més, ell que va rascar, doncs hi va aconseguir parlar, no?, amb el vicepresident, em sembla que era de l'associació, doncs va sortir que realment Artiac, que és la marca d'aquestes galetes, fa una donació amb aquesta associació, una donació anual, que sí que és veritat que gràcies a aquesta donació econòmica ells poden fer molts estudis, però clar, aquesta... A canvi de què? Clar, vull dir, aquest permís de posar-hi el seu segell doncs pot causar confusions, no? Llavors, amb l'obesitat i amb la diabetis tenim un problema a nivell infantil, però ja només a nivell infantil, sinó que aquests nens, si quan són infants són obesos o tenen diabetis, a la llarga poden tenir més problemes de tot, càncer, ja no només obesitat, sinó malalties coronàries i altres patologies derivades per culpa d'aquest mal consum. És que a la sortida del col·le, vagis on vagis, es constata que hi ha un greu problema mirant què brenen els nens i nenes. Sí, clar, les mares fan el que poden, no? També, vull dir, tothom va ràpid i a vegades tenir coses envasades a dins del rebost per agafar-ho ràpid, doncs és igual, la que més veu intenta fer-ho, se'n va al forn a comprar alguna cosa i encara que no se'm tiren a la jugular tots els forns, no? Però clar, ells volen vendre aquell producte, per tant ha d'estar bo i el sucre, a l'endolcir-ho, fa que sigui més bo, inclús més addictiu, que avui en parlarem, no?, de la part addictiva del sucre. Clar, cada dia comprar un berenar de bolleria, encara que sigui de forn, casolà, entre cometes, o artesà, doncs no seria el més idoni, no? Ara, també val a dir que consumim sucre en molts llocs que no ho sabem, també, saps? O sigui, ja no sabem. Avui en parlarem una mica de tot plegat i intentaré oferir alguns recursos com a substitutius, Sílvia. Explica'ns aquest sucre que no som conscients que prenem, Clar, on el trobem. Primer, hem de tenir en compte que el sucre és un tòxic, que això ja és la primera alarma. El sucre és un tòxic radical. Sí, és una mica radical dir-ho així, però és un tòxic permès, i permès en la indústria alimentària, però igual com l'alcohol també és un tòxic que està permès, i com a tot tòxic, el problema recau en quan n'abusem, en la quantitat en què en prenem, no? Si nosaltres en prenem de manera moderada no passa res, però de manera habitual, doncs n'hi ha molt. Com que cada vegada consumim més processat, el producte processat en porta molt de sucre. Ja no és només el sucre que ens afegim al cafè o dels pastissos que fem a casa, no? És tot el que va afegit, ¿vale? I és el que us dic, consumim sucre sense saber-ho. Ho porten, aquests ja ho tenim més clar, no? Els refrescos, les begudes energètiques, les isotòniques, que haurien de ser begudes només amb sals, la gran majoria porten molt sucre perquè siguin bones, ¿vale?
les fruites en almíbar, els postres que comprem com els flams, les natilles, però és igual, no cal. Només el iogurt de maduixa, per exemple, ja porta un volum de sucre considerable, fins i tot els ecològics. Hem de vigilar perquè moltes vegades ens pensem que perquè és ecològic és més sa, i sí que és més sa perquè no porta abonaments químics i altres productes, però el sucre en porta igual, l'únic que probablement el sucre serà de cultiu ecològic, ¿vale? Les marmelades, òbviament, les brioixeries, les llaminadures, val? Però altres que potser no ens pensem o no ho tenim tan present són, per exemple, les salses de tomàquet. Molt poca gent avui en dia té temps de fer-se una salsa de tomàquet, qui més qui menys tothom té un pot de salsa de tomàquet per anar ràpid a casa. Doncs si aneu al súper i feu recerca amb les etiquetes, veureu que tots porten sucre. N'hi ha que més i hi ha marques que menys, però en general en porten molt per corregir aquestes idees. De fet, les àvies, no?, quan feien la salsa de tomàquet a casa, oi? Rectificaven. Exacte, ja en posaven una miqueta per rectificar aquestes idees de la fruita del tomàquet, ¿vale? Però després també els cereals, ¿vale? Quan esmorzem cereals al matí o els hi donem als nostres fills pensant-nos doncs, que és una bona font de carbohidrats, etc., resulta que molts tipus d'aquests cereals porten més sucre que el cereal pròpiament, no? Per tant, cal vigilar. La xocolata, sobretot les que no són negres, com més blanques o més en llet, pitjor, perquè a part també es porten greixos no saludables, com mantegues i altres, ¿vale? Els embotits. Els embotits porten sucre. És que el sucre, de fet, s'ha utilitzat molt de temps com una manera de conserva. Les conserves, en general, en porten de sucre, val? I el pa de motlla. Aquest pa que sempre ens ve bé tenir-lo a casa perquè no ens dona temps d'anar-lo a comprar o perquè ens és més pràctic o perquè és més tou, aquest en porta bastant de sucre també, val? Llavors, com podem actuar per ser conscients realment del sucre que estem menjant? Doncs a partir del desembre d'aquest any ja hi ha una nova normativa alimentària que moltes marques ja l'han incorporada amb anterioritat perquè van donar un temps de transició, i en les etiquetes hi ha d'haver com un quadre nutricional, val? En aquest quadre nutricional on porta dels ingredients que porta quin tipus de nutrients, val? N'hi ha un que posa hidratos de carbono. I llavors hi ha una especificació, que aquí ve la part important i on ens hem de fixar, que diu de los cuales azúcares. Llavors hem de mirar aquella quantitat. Vale? Normalment posa els grams per cada 100 grams de producte i després els grams segons la ració que sigui, depèn del producte. Heu de mirar els de cada 100 grams. No? Per exemple, si posa 42 grams de cada 100, doncs aquell producte conté molt sucre, perquè són un 42% de sucre. Això passa, per exemple, en els sucs de bric. Els sucs de fruita, que a vegades prenem perquè ens és còmode tenir-los a la nevera, o les porcions individuals, que aquestes sí que van molt bé i a les escoles van que volen. Jo és que me n'adono, Sílvia, perquè jo dono, gràcies a l'Ajuntament de Vilafranca i a la Mancomunitat, uns tallers, una espècie de xerrades sobre activitat física i alimentació als instituts i escoles de Vilafranca que tenen primer d'ESO. I una de les preguntes que els faig, normalment hi vaig a primera hora, els dic, a veure, traieu l'esmorzar que porteu, vull veure'l. I n'hi ha poquíssims que portin entrepà, per la meva sorpresa. I els que en porten, a vegades també porten afegit aquest sucre, perquè els ve de gust veure alguna cosa, no? Aquest suc, volia dir. Aquest suc és sucre pur. Hi ha algunes marques que més i hi ha que menys, però cal vigilar bé l'etiqueta per tenir clar quanta quantitat de sucre estem consumint, ¿vale? Quan mirem aquestes etiquetes, i a partir del desembre dius que serà més fàcil i més clar, quin tant % és acceptable de sucre? Mira, com menys millor. Com menys millor. Clar, el que passa és que hi ha productes que sense sucre no es poden fer, no? Jo parlava amb un dels directius de Fontaneda que estaven intentant fer una galeta més saludable per la nova normativa que ja fa anys que va sortir. Em deia, Astrid, el que demanen és impossible. Després, al final, la proposta de llei no es va tirar endavant perquè van rebre moltes pressions de la indústria de galetes i de brioixeria en general, no? Dius que sense sal i sense sucre no es pot fer una galeta. Clar, llavors hi ha productes que no és possible fer-los sense sucre, però sempre hem de mirar que com menys millor dins dels barems que ens agradi i que sigui apte per la nostra butxaca, no? Però com menys millor sempre, perquè sense voler n'estarem consumint per una altra banda, saps? Llavors, el mínim possible. I tots els sucres són igual de tòxics? Mira, hi ha diferents tipus de sucre, és a dir, normalment el sucre s'estreu de la canya o de la remolatxa, que normalment aquí a Europa és més de remolatxa, i a països tropicals o els que porten d'importació són de canya de sucrera. Llavors, nosaltres li diem sucre normalment al sucre de taula, el que és blanc, però hi ha diferents tipus de sucre, és a dir, el sucre de taula aquest que tenim costum és glucosa més fructosa, és un enllaç d'aquests dos sucres i en realitat és sacarosa. Nosaltres, si consumim aquest tipus de sucre, el de taula, seria interessant que sigui sucre integral de canya.
Val? Què vol dir? El moreno, que es deia abans. Exacte. El que passa que el sucre moreno té un perill, no? Llavors vigilem amb la connotació moreno. I és que a vegades hi ha sucres moreno que són sucres blancs tenyits. Ah, sí? Sí, i de fet quan els tires a vegades al suc o això veus que es destanyeixen. Llavors encara és pitjor, perquè a sobre de ser un refinat, que és el sucre blanc, porta el tint marró, el qual fatal. Hem de vigilar bé l'etiqueta que realment posi sucre 100% integral de canya, ¿vale? I perquè si no encara és... Després hi ha altres sucres de molta qualitat, que són els de la raspadura, que es diu com sucre de panela, per exemple, i llavors és menys perjudicial per la salut. Però tot i així s'ha de ser de consum moderat, d'acord? Llavors, anomenem això el sucre de taula, d'acord? Però tots els sucres, tots aquests noms que acaben en osa són sucres. Per exemple, fructosa, que és el sucre propi que té la fruita, això és algo natural que es crea en el fruit, no? La lactosa, que és el que hi ha en els làctics, tot això també són tipus de sucre, ¿vale? Llavors... I sumen a la nostra ingesta diària? Sí, a veure, necessiten insulina igual, les nostres glàndules han d'actuar igual per processar-los, però òbviament el que és més tòxic, diguem, és aquest processat, sobretot com més blanc pitjor, ¿vale? Aquest és el que hem de vigilar més. Ara sí, clar, si tu prens, per exemple, un suc de taronja, on potser utilitzes, no sé, 2 o 3 taronges, depèn de l'aquositat que tinguin, si és temporada o no, òbviament estàs ingerint més fructosa que no passi tu et menges una taronja sencera. Val? O sigui, tot el que fem amb sucre, que també està de moda els smoothies, els batuts, que jo en soc bastant pro, a mi m'agraden i me'n faig sovint, penso que són molt digestius, però sí que hem de tenir en compte que si els fem 100% de fruita, en lloc de posar-hi verdures barrejades, doncs el consum de fructosa que estem ingerint augmenta, llavors tenir-ho present. Ara, sempre serà millor una fructosa pròpia de la fruita, no? Que no pas altres coses que portin aquests sucres refinats afegits. Val? Ens has dit que el sucre és tòxic i que cal evitar-lo, disminuir la seva ingesta, perquè inconscientment ja n'arriba per moltes bandes, però també té el tòpic, la llegenda, la característica de ser energètic, sí, que et dona aquest plus. Exacte, val? De fet moltes begudes energètiques el porten, no? Llavors, bueno, us explico molt breument què vol dir que és energètic. El nostre cos, el nutrient que utilitza per tenir energia són els carbohidrats, i de carbohidrats n'hi ha de 2 tipus, els lents i els ràpids. Els lents són els que provenen més del cereal, farinacis, i algunes verdures que també en tenen, doncs que es van com emmagatzemant al nostre cos en forma de reserva i el anem consumint a mesura que anem fent una activitat que ens requereix energia, no? Però aquests carbohidrats ràpids, que són els sucres, van ràpidament a la sang i per tant donen aquesta pujada d'energia, aquesta sensació, no, d'estimulant molt ràpidament, no? Llavors, això el que fa és que ens permet que com que va tan ràpid, introduïm a l'estómac quantitats enormes d'aquest material calòric, no? Llavors acabem emmagatzemant-ne molt més del que probablement consumim, perquè en general tots tenim una vida força sedentària, no? I aleshores aquí és quan acaben passant-se en forma de reserves de greix, que és el que ho diem, i llavors crea obesitat. Perquè si tu consumeixes més del que realment gastes, aleshores és quan es queda en forma de reserva i aquí és on tenim problemes d'accés de pes. I a banda de l'accés de pes també tindrà altres connotacions negatives per la salut. I aquí ja sí que és on ja donaré la punta més alarmista, Sílvia, no? Jo crec que, a més, clar, ens anem al Nadal, no? Sí, està a tocar. Per això, llavors el Nadal és una època de torrons, de polvorons, no? I altres dolços que de fet se'n fa excessos. Jo sempre dic el mateix, és a dir, cal que ens n'estiguem, no, sempre i quan mengis aquest postre doncs els 5 dies a l'any, no? Els 5 dies durant les festes de Nadal, no? Llavors, Tió, Nadal, Cap d'Any i Reis i poca cosa més, no? Que et reuneixes amb la família. Ara, si tu l'1 de desembre, ja quan entres al súper, veus una capçalera enorme de torró sutxar, per exemple, no? Que aquest n'hi ha a totes les cases. És la gran temptació. Clar, no? Que t'està dient, t'està cridant perquè digui, compra'm, no? Que és boníssim. I tu el compres, doncs l'acabaràs menjant de postre durant tot el desembre, no només els 5 dies que et reuneixes amb la família, no? Llavors el problema recau en la quantitat que en facis. Jo sóc anti-menús especials o menús saludables o panellets sense sucre, que ara que ha sigut l'època de tot això. És a dir, les festes doncs, són per excessos perquè el menjar és algo que com més que alimentar-se, sinó que és també algo social. Per tant, endavant amb els torrons i altres dolços, però vigilar sempre la quantitat i sobretot els dies que se'n pren. Per exemple, efectes nocius que té el sucre en el nostre cos, doncs que et desmineralitza. Sempre parlem de les càries, no? Amb el sucre, doncs les càries el que fan és que treuen el sucre, treu aquest calci de les dents. El mateix efecte que té a les dents, Sílvia, el té als ossos. El que passa és que ningú en parla de la desmineralització dels ossos.
perquè no es veu o els efectes són més tardius, no? A veure, llavors el sucre crea deficiències a nivell de vitamines i de minerals, perquè tots aquests nutrients que acompanyen la sacarosa, la remolatxa o a la canya són les eines que necessita per ser metabolitzada, perquè el nostre cos les processi, d'acord? Llavors, per recuperar aquests nutrients que s'han perdut en aquest refinat per treure'n el sucre d'aquests productes, l'organisme se les ha d'enginyar per extreure'l d'altres aliments o d'altres teixits. Llavors entra com en una espècie d'acció carnívora, no? I llavors l'agafa de les nostres vitamines, sobretot les del grup B, i dels minerals, sobretot el magnesi, el calci i altres oligoelements que, per culpa del consum de sucre abundant, ens podem trobar amb mancances. I això provoca diversos problemes musculars, per exemple, o fins i tot pujades i baixades d'ànim, perquè ara també et diré, és addictiu. Per què és addictiu el sucre? Aquest és el problema, que és addictiu. addictiu. És addictiu. Llavors, com és que el sucre té aquest efecte addictiu? Doncs, al contrari que els altres sucres naturals, com la fructosa, aquest sucre refinat, com que s'absorbeix molt ràpidament, de l'intestí prim ràpid a la sang i provoca una brusca hiperglucèmia, que es diu, és a dir, que ràpidament tenim molt sucre a la nostra sang, condueix en aquest estat d'excitació física, psíquica, que ens agrada moltíssim perquè ens dona aquesta pujada d'ànims, però igual de ràpid que puja, aquests carbohidrats d'absorció ràpida, igual baixen, i això jo ho explico molt perquè en els esportistes, que jo em dedico molt a l'alimentació esportiva, els agrada consumir sucres mentre fan activitat física, Llavors, posteriorment tens aquesta reacció hipoglucèmica, és a dir, que et quedes de cop sense aquests sucres, i llavors ve acompanyada d'aquest baixón, inclús aquesta espècie de depressió mental, entre cometes, però sí aquest cansament físic. I de fet, què ens passa? No sé si et passa a tu, Sílvia, a mi sí, a la nit, quan estic feta caldo, em ve molt de gust el dolç. Saps allò? Ja tinc tots els nens a dormir. És la meva estona de tele. A més, el prime time de la tele no ens ajuda gens perquè és molt tard, quarts d'11 de la nit. Llavors t'asseus al sofà i dius, ostres, ara em menjaria alguna cosa dolç. En realitat el cos t'està dient, ei, estic fent caldo, vés-te'n a dormir, però dius, no, ara és la meva estona, per mi. És el meu moment. És el meu moment. Llavors el cos diu, vale, doncs dona'm alguna cosa que sigui xuta i un xute ràpid. Llavors ho tradueix en desig de dolç, I com ens desenganxem? Hi ha eines? Sí, clar, com us he dit, és un tòxic i per tant crea aquesta addicció i fins i tot tens, quan decideixes tallar radicalment amb els sucres, que potser no cal, però quan estàs una temporada sense consumir sucres, estar-te'n del desig de dolç és molt difícil, i tenim símptomes, una mica de qualsevol tòxic addictiu. Una mica de mono. Total, sí, és així, Llavors, un substitutiu que us pot ajudar és menjar una mica de fruits deshidratats, figues, dàtils, panses, aquests fruits que també tenen aquest... El que hauríeu de comprar-los és que no portin sucre afegit, que hagin estat deshidratats de manera natural, però tenen aquest gustet dolç per la seva fructosa o glucosa, en el cas del raïm, i llavors et poden ajudar a passar una mica aquesta sensació de ganes de dolç. Tenim altres substitutius, però, Sílvia? Què tenim? Per exemple, l'estèvia. L'estèvia és una herba. Per segons quins plats no serveix, perquè deixa com un gust a regalèssia, perquè és herba pròpiament, però també ens pot funcionar. El que passa que ara, en Josep Pàmies, que és un gran productor d'estèvia del nostre país, denunciava que la indústria del sucre ha fet moltes pressions al govern i ara li han prohibit que es vengui l'estèvia en fruita dessecada. Només es pot comprar l'estèvia processada d'alguna manera per la indústria, en pols, però l'estèvia de manera natural no. Llavors ell seguirà venent-la perquè ell és molt revolucionari amb això i no acatarà aquesta llei i anima la gent a que la pugui cultivar a casa seva també. El sucre d'abedul és un bon sucre una mica més saludable, però és un bon sucre per la reposteria, que de tant en tant a tots ens agrada, i sobretot ara que hi ha bastanta afició a cuinar, cupcakes, pastissos i això, doncs pot ser una opció també el sucre d'abedul. I després hi ha uns altres tres que tenen una textura diferent al sucre perquè tenen més melositat, com la mel, de fet. La mel és un bon substitutiu del sucre, té aquesta fructosa natural que les abelles han portat, que han extret d'aquests vegetals. I després hi ha un altre que és el xarop d'atzavara, que en castellà potser el coneixeran més els oients, que és el sirope de agave. Això és un refinat que s'extreu del cactus, el mateix cactus del tequila, però que també pot servir en algunes receptes per no utilitzar sucres refinats, utilitzar això perquè té un gust molt dolç també. I per últim, les melasses. Aquest sí que és el que potser coneixeran menys, però en poden trobar totes les dietètiques de Vilafranca. Les melasses es fan dels cereals, la més comú és la d'arròs o la d'ordi també, i és com una crema que també deixa aquest gust dolç i ens pot ajudar a fer un substitutiu per no consumir aquest sucre de taula refinat que tan habitual és i que tan perjudicial estem veient.
amb moderació, no? Igualment. Sí, tots els sucres amb moderació, com tot, És a dir, tots els masses són dolents, quedeu-vos amb aquesta frase. Ens quedem amb aquesta frase i acomiadem així l'Astrid Barquer. Gràcies i fins d'aquí una nova cita. A reveure. Adéu, gràcies. Subscriu-te al canal per estar al dia de tots els continguts.